Especialment a Bernardino García Moreno, a María Isabel Font García, a Emilia Rufat Barrué, a Dolores Pilar Bosquet Pitar, a Mas Francisco José Viciano Sebastià, a Joan Baptista Cobertore d'Esteller, a Joan Vicent, Joan Vicent Pere Groc, Juan González Campos, Alicia Betty Arnal, Manuel Bor García i María Luisa Tomás Puchol, que són els nostres mestres que en estos moments se jubilen de donar classes. Jo estic segur que ningú d'ells va deixar de fer de tot, de moltíssimes coses, no tinc dubtes.